En aquest vídeo, que és la sessió 11, aprendrem a calcular un interval a partir de la mitjana i la desviació típica. La mitjana, primerament, si tenim una taula amb unes variables, d'acord, i una freqüència en què apareixen aquests valors de la variable, podem calcular la mitjana de la següent manera, multiplicant els possibles valors de la variable pel número de vegades que apareixen. De manera que 7 per 0 és 0, 1 per 8 és 8, 2 per 9 18, 3 per 2 són 6 i 4 per 3 són 12. Així, si sumem tot això, sumaríem totes les variables que surten en aquestes. I si sumem les freqüències, és el número de números que apareixen, no? Per tant, la mitjana serà el nombre de números, és a dir, la suma d'aquesta columna, entre la suma d'aquesta columna. Sí, això seria la fórmula, és a dir, 44 entre 29. D'acord? Si calculem 44 entre 29, 44 entre 29, la mitjana ens dona 1,52, arrodonint. D'acord? 1,52. D'acord? Ja tenim la mitjana. Ara toca fer la desviació típica. La desviació típica, recordeu que per calcular-la necessitem la variança, que és el quadrat de la desviació típica. La variança, recordeu que aquesta és una fórmula bastant complicada, per fer-la servir no la utilitzarem. La que utilitzarem serà aquesta, sí? Que és, necessitem la suma, anem a fer-la aquí baix perquè es vegi millor, necessitarem la suma d'aquesta columna, que la vaig a posar així perquè s'entengui més bé, x sub i al quadrat per fi entre la suma d'aquesta columna. És a dir, la suma d'aquesta columna és 110 i aquesta columna com s'obté? Doncs multiplicant xi per aquesta que has calculat nova. Veus? Llavors la x és x per x, que és x al quadrat, i la f que està aquí. Per tant, seria 0 per 0, 0, 1 per 8, 8, 2 per 18, 36, 3 per 6, 18, 4 per 12, 48. Si sumes això, dona 110. Per tant, 110 entre la suma d'aquesta columna, que és 29. Atenció, ens descuidàvem una cosa important, en la variància. Li hem de restar la mitjana al quadrat. Si no, la fórmula no està bé. D'acord? Per tant, és 110 entre 29 menys el que ens ha donat la mitjana, 1,52 al quadrat. D'acord? Anem a calcular això. 110 dividit entre 29 menys el que ens ha donat la variància, que ho tenim en memòria, és 1,52, o amb molts dígits més, al quadrat. Per tant, ens dona 1,49. D'acord? 1,49. I ara, per saber la desviació típica, li hem de fer l'arrel quadrada. Per tant, la desviació típica és l'arrel quadrada de 1,49. Si anem a la calculadora, l'arrel quadrada d'això que ens ha donat és 1,22. Per tant, ja tenim calculada la mitjana i la desviació típica. Ara tan sols hem de posar aquests intervals. Sí? Quin serà la mitjana menys la desviació típica? És a dir, podem fer aquí, Quant valdrà això? Doncs la mitjana menys la desviació típica seria 1,52, que és el que val la mitjana, menys 1,22. D'acord? Ho calculo. 1,52 menys 1,22, 0,3. D'acord? I la mitjana més la desviació típica
Doncs seria 1,52 més 1,22. D'acord? Per tant, 2,74. Sí, ho comprovo, 1,52 més 1,22. D'acord? Ja tinc això. Per tant, aquí el que hauria de posar és això. El 0,3 i aquí el 2,74. D'acord? Aleshores aquí ens diu número de dades. Quantes dades estan entre el 0,3 i el 2,74? Doncs fixa't, aquesta no estaria. Aquestes 7 dades no estarien. D'acord? Perquè aquestes estan entre 0 i 1. A partir de 0,3 tenim aquesta. Sí? Tenim el 8, tenim aquest 1, aquests 8 1s, aquests 9 dosos, i ja està, perquè el 3 ja és més gran. Per tant, tenim 8 i 9, serien el nombre de dades que hi ha aquí dintre. Sí? És a dir, 9 per 2, 18, menys una 17 dades. D'acord? Aquestes serien les dades. I ara hem de fer el mateix, però en comptes de 1,22, 2 vegades la desviació típica serien 2,44. D'acord? És a dir, anem a fer el mateix aquí, però quan és la mitjana menys 2 vegades la desviació típica. Doncs seria 1,52 menys, multiplicar per 2 això és 2,44. Sí? Doncs ho calculem. Seria el 1,52 menys 2,44. I això ens surt negatiu, ¿vale? És menys 0,92. Menys 0,92. I ara jo busco quina és la mitjana més 2 vegades la desviació típica. És a dir, 1,52 més 2,44. I anem a veure això, l'1,52 més 2,44 és el 3,96. D'acord? És el 3,96. Llavors això, ara ho he de col·locar aquí. Seria el menys 0,92 i aquí el 3,96. I el nombre de dades com el miro? Bé, aquí sí, que com és negatiu, doncs els 7 zeros sí que els incluiria, d'acord? Els 8 uns també, d'acord? Els 9 dosos també, i els 3 us també. Per tant, he de sumar tot això d'aquí. Sí? He de sumar 7 i 8, 15, i 9, 24, i 2, 26. Per tant, són 26 dades en aquest interval. D'acord? Per tant, un percentatge molt alt de les dades. Ara, si ho comproveu, us diu que està correcte. I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.